Feta la llei, feta la trampa. El que passa que, clar, si et venen a fer una compra de 300 euros, doncs, evidentment, no els hi passaràs 10 targetes de 30 euros. No, tampoc és abusar del client. A part que tampoc hauries de variar imports i seria un grigall. Vull dir que, però sí, si són imports petits i tens prou de confiança amb el client com per fer-ho, doncs sí que es pot fer. I sí que es fa. Potser tens consciència d'altres coses, però aquesta comissió ja la deixes una mica de costat. Al seu moment va ser un rebombori, va ser molt sorollós i un impacte, però clar, tot s'oblida. Tant, tots ens afecta, tot el que sigui reduir marge ens afecta. El que passa que ja es va parlar en el seu dia i els bancs doncs, no es van moure de la seva posició i a partir d'aquí doncs, clar, tampoc pots obligar el client a que et vingui a pagar amb efectiu. Que seria millor? Sí. Que no els pots obligar? Evidentment no.